Per què proposem aquesta moció? De què va aquesta moratòria? Perquè ningú s'espanti, no estem proposant, no som uns bolxevics, no estem proposant tancar tots els supermercats de Blanes. El que estem demanant és que entenem que si un fa una anàlisi de la quantitat de grans superfícies i supermercats que s'han obert a Blanes en els darrers 5 anys, i no estem parlant de grans superfícies en el polígon industrial, sinó estem parlant de supermercats directament en els barris amb un nucli, amb un petit nucli de teixit comercial. Estem parlant de Calaguidó, estem parlant de la Plantera, estem parlant de Quatre Vents i les Pavos. Estem parlant que són petits barris que havien aconseguit tenir una autonomia suficient com per tenir una petita pastisseria, una petita peixateria, és a dir, un mínim nucli de teixit comercial que donés entitat, caràcter i autosuficiència en el barri, i que la gent no s'hagués de desplaçar fins al centre de Blanes per poder fer la seva vida normal en el barri, pels problemes de mobilitat que fins i tot molta gent té per accedir fins al centre de Blanes. Doncs bé, si un cau en els darrers 5 anys, resulta que a Caraguidó s'ha obert un Condis just en el centre de Caraguidó, a la Plantera s'ha obert un Consum i recentment a les Pavos s'ha obert un Carrefour Express, que a més rebenta tots els horaris comercials de la resta d'establiments, perquè evidentment no poden competir la resta de petits comerços amb aquestes grans superfícies. Dir per un altre lloc que allò que s'havia comentat ja en un plenari fa anys, que s'havia dit que aquest nou supermercat al Consum impulsaria l'activitat del petit comerç de la Plantera, doncs un pot passejar-se per la Plantera i comptar el número d'establiments que han tancat en els darrers anys, de petites botigues que han anat tancant en aquest barri, o si un també té ganes d'informar-se, pot consultar com, per exemple, els estudis econòmics diuen que per cada 100 llocs de treball que es creen en un supermercat se'n destrueixen 140 en el petit comerç. Així mateix, mentre que a una gran superfície, evidentment, els amos de Mercadona no reinverteixen els beneficis del Mercadona a Blanes, sinó que els reparteixen en un grup d'inversors, en un grup d'accionistes, no pas retornen al petit comerç. Es calcula que aproximadament els beneficis d'un supermercat que genera, per exemple, un supermercat de Blanes, només el 5% dels beneficis retornen a la ciutat. En canvi, en un petit comerç representat per persones, per famílies de Blanes, més del 50% dels beneficis es reinverteixen directament al mateix poble, en l'economia local i productiva de la vila. Per tant, nosaltres el que avisem és que precisament en època de crisi el petit comerç ha tingut una immensa competència deslleial d'aquests supermercats, moltes vegades en unes condicions laborals infumables. Podeu preguntar-vos de tots els treballadors i treballadores, per exemple, que van començar treballant al Consum a la Plantera fa menys de 2 anys, quants d'ells avui encara treballen i sota quines condicions. Podríem donar fins i tot alguns passatges d'assetjament laboral fins i tot que hi ha hagut en algun d'aquests supermercats. Més detalls, si voleu, entrem, no tenim cap tipus de problema. Però avui el que estem demanant és bàsicament una moratòria, és a dir, que l'Ajuntament suspengui les noves llicències, no se'n puguin donar de noves, de manera temporal, que durant aquest any, per exemple, que suspenguem llicències, estudiem quines són les àrees avui col·lapsades de supermercats i que ja no poden admetre un nou supermercat, on, si és necessari, podrien obrir-se o es considera que encara no està col·lapsat, o quina és la capacitat de Blanes d'absorbir nous supermercats, i a partir d'aquí regular. Aquí el que estem parlant de regular els nous supermercats. I tanmateix, un pla de protecció del comerç local. Avui el mercat de la fruita i la verdura de Blanes s'està morint, cada cop hi ha més parades que desapareixen i més espais buits, i avui fins i tot ens estem plantejant obrir usos de gelats en el mercat de la verdura perquè no hi ha ningú. Hola, bona nit a tothom. Primer de tot, recordar pel que ha dit en Víctor que jo soc nova regidora de govern any 2016, referent a les mocions anteriors que has dit. Per tant, jo començo una mica de zero. Llavors, a la moció es parla principalment sobre l'aparició en els darrers anys de la implantació de noves superfícies comercials i la corresponent suspensió de noves llicències, degut a que aquestes estan afectant directament a la producció local. És completament cert que cal fer campanya i apostar per preservar el comerç i la producció local que ja hem dit, però per altra banda també s'ha d'apostar per l'empresariat i l'emprenedoria. L'activitat comercial del que anomenem grans superfícies a la zona del polígon o també a la zona de Plantera està generant constantment moviment a tals zones, alhora que també crea ocupació directa i indirecta. Un clar exemple el tenim amb el Servei d'Ocupació Local, el SOC, on, segons dades reals i ofertes
de treball gestionades per aquest departament, un 60% de vacants ofertades pels supermercats de la zona, d'entre ells esmentaré el Dia, el Lidl, el Supeco, Consum, Ecoveritas i Condis, han estat cobertes per insercions d'usuaris del SOC de l'Ajuntament de Blanes. No és una qüestió de suspensió de llicències, sinó més aviat és una qüestió de saber trobar l'equilibri entre totes aquestes activitats, jo crec, les ubicades al casc urbà i les de les seves zones exteriors, i que aquestes puguin funcionar alhora de manera beneficiosa a totes, ja que cadascuna d'elles té un públic ciutadà diferent i, per tant, ja sigui l'empresariat o el ciutadà, en puguem sortir tots guanyant. Com a polítiques municipals, realitzar un pla de protecció del comerç local o augmentar lleugerament les taxes existents, com diu la moció, òbviament sí que podrien ser solucions reals i factibles, però no ho és adoptar la postura d'aprovar la suspensió de llicències de noves superfícies comercials. Per tant, d'aquesta manera, i després de l'expressat l'equip de govern, ho sento, votarem en contra de la moció. S'està demanant una moratòria per noves construccions. Emprenedoria no és una gran superfície, me sembla. Emprenedoria jo entenc que és algú del poble que vulgui obrir una botiga i això sí que se'ls ha d'ajudar, no un tio que ja té 1.000 botigues, 1.000 supermercats i obre un altre, això no és. I que porta moviment fins al consum. L'avinguda Catalunya està deixada de la mà de Déu. Valladolid està deixat de la mà de Déu. Això són els barris que hauríeu d'anar a preguntar si allà hi ha petit comerç o no hi ha petit comerç. Ho repeteixo, no aneu als barris. Només veu una vegada, vau demanar els vots i a córrer que són 2 dies. Revolucionàries, sinó senzillament de votar una mica al desgavell. Nosaltres potser aniríem molt més enllà, però vist el que hem vist i el que hem sentit, ja és que ni ens ho podem plantejar. No sé, sembla que aquesta sagrada llei neoliberal del lliure comerç no fa veure que es tracta d'una cosa que és senzillament que el més fort es menja el més petit i bé, si aquest és el camí que volem seguir, endavant. Nosaltres ens imposarem, farem tot el possible, però sembla que portem molts un vel que no ens deixa veure que anem directament cap a l'abocador. Però bé, seguim endavant. Molt bé, gràcies. Pagesos de Palafolls i Benaués i Taní està a totes les fotos del Mercadona i la fruita i la verdura la compren allà. Sí senyor. El peix es compra a la cofradia de Blanes. Pregunteu al patró major. I ajuda en aquest moment la subsistència dels pescadors que malament van. El consum avui està preguntant per un tema a la plantera, per un tema als mercats. I he preguntat per al consum. I aquí hi havia opinions trobades, unes que sí i les altres que no. Inclús hi havia 2 persones que tenien botiga. Per tant, la teva opinió és molt esbiatjada. Moltes gràcies. Ens preocupa que precisament un alcalde socialista tingui el responsable d'activitat econòmica o, per exemple, en aquest àmbit de supermercats en el senyor Tordera. Ens preocupa perquè si aquesta és la política socialista, doncs Déu-n'hi-do. I quan el Salvador Tordera parlava del peix, doncs moltes gràcies. La pregunta que et faria, Tordera, és: tens coneixement de quines peixateries tancaran aquest any? Perquè en sabem de 2, precisament de les més emblemàtiques del Bages, que tancaran. Quantes peixateries noves s'estan obrint en els darrers 5 anys en supermercats? Vols dir que no hi ha demanda de peix o és que potser s'estan carregant el model econòmic? Moltes persones que tanquen les botigues en realitat se fiquen dins d'aquests llocs i és la família que ho està regentant. A veure si s'assabentes una mica com funciona això també.